Un, dos, tres, quatre i fins a 60 matrimonis estan d'enhorabona perquè enguany celebren les seves noces de plata i d'or. 25 i 50 anys junts, això es diu aviat. I amb motiu del Dia de la Família, l'Església els ha volgut fer aquest homenatge al Santuari de Lluc. Mos varen conèixer molt prest. Jo tenia 13 anys i en Joan 15, i són molt d'anys, és difícil. Però el balanç és fantàstic. Però quin és el secret d'aquest amor etern? Que s'entenguin i que s'estimin i que se respectin. Xerrar quan pots. Si ell està enfadat, jo callo. I si jo estic enfadada, ell calla. I això ha estat el nostre lema. Un per un costat i un per l'altre i anar tempejant el temporal. Després del temporal, més la reconciliació i el més fort que tot el que te pots imaginar. Ara ja en els 50 ja no és igual. 60 parelles joioses de tants anys juntes que després es feren la foto de família per immortalitzar que no se celebren cada dia unes noces de plata o d'or.